Bé, passo a presentar-los les persones que participaran en aquesta taula rodona, en aquest debat. A la meva dreta està el senyor Eduard Sallent, que és intendent, sotscaps de la Comissaria de Relacions Institucionals de Prevenció i Mediació dels Mossos d'Esquadra i llicenciat en Filosofia. Al meu costat està la senyora Mercedes Caso, que és la jutgessa decana dels jutjats de Barcelona. Al meu altre costat està el senyor Francesc Torralba, que és doctor en Filosofia i Teologia, professor i catedràtic de la Universitat Ramon Llull i membre del Consell d'Ètica de la Policia de Catalunya i també membre del Consell Assessor de la Diversitat Religiosa. Ha escrit diversos llibres i treballs sobre aquestes matèries. I el senyor Pau Relat, que és conseller delegat de l'empresa MAT Investment Holding, membre del ple de la Cambra de Comerç de Barcelona i president de la Comissió Internacionalitzadora de la mateixa Cambra, així com membre del Consolat del Mar. Senyor Relat, precisament començaríem per vostè i jo li voldria preguntar, per començar a donar peu a la seva intervenció, que precisament amb el món de la justícia i amb el món més econòmic, tots sabem que hi ha unes grans xifres que fan fredar sobre el volum de capital que està paralitzat precisament pels conflictes judicials i que d'alguna manera això és un pes mort per l'economia. Quin paper podria tenir la mediació per disminuir i aconseguir una solució que millori l'economia i la situació? Crec que el paper que hauria de tenir des de l'òptica empresarial és molt transcendent. És transcendent en tant en quant els empresaris el que volem és dedicar-nos al nostre negoci, invertir el capital en fer créixer els nostres negocis, en generar ocupació, en retornar a la societat part del que generem i no tenir-ho paralitzat amb conflictes que no fan res més que aportar dificultats en la gestió, diguéssim, diària i perdre's ens fan perdre el focus de lo que és l'objectiu fonamental de les nostres companyies. És evident que aquí la mediació té un paper fonamental perquè tot aquest volum de capital paralitzat podria ser invertit en generar més ocupació, en generar més activitat econòmica, en definitiva, en generar més riquesa per la societat. Dit això, permetin-me en primer lloc agrair la invitació de participar en aquestes jornades. I la veritat és que jo vaig ser el primer sorprès quan em van convidar a participar, i ho vaig ser perquè evidentment jo no sóc cap expert en mediació, simplement em dedico al món de l'empresa. Sí que he tingut a nivell empresarial experiències de mediació i francament em vaig preguntar, escolta'm, per què jo? Què hi pinto jo en un lloc com aquest? Què puc explicar jo a gent que de mediació en sap molt més que jo? I vaig decidir que possiblement el més convenient era des de la humilitat de l'experiència que em dona la gestió empresarial, el millor que podia fer era compartir amb vostès una sèrie de reflexions fruit de l'experiència per veure si poden ser útils o no i per induir una mica la reflexió de tots plegats sobre els aspectes positius que la mediació pot tenir en l'àmbit de resolució de conflictes en l'àmbit empresarial. Dit això, començaré per algo que res té a veure. És a dir, el primer que ens preguntem és quina és la finalitat d'una empresa, quina és la finalitat d'una companyia. El primer que a un se li ocorre és dir, no, generar beneficis. Sí, bé. Generar beneficis és una condició necessària però no suficient per un empresari. Hi ha moltes altres coses, molts altres objectius que una empresa té que cobrir, com és la de vetllar pels seus accionistes, pels seus col·laboradors, pels seus clients, pels seus proveïdors, però a més, tota empresa que sigui com Déu mana té que tenir una vertent de responsabilitat social i té que tenir l'obligació de retornar a la societat part d'allò que la societat li ha donat. I és des d'aquesta òptica que m'agradaria reflexionar sobre com la mediació té una influència en la cobertura dels diferents objectius finals que té una companyia, i quan parlo dels diferents vull dir dels diferents, no només d'algun d'ells, sinó de la seva globalitat. Perdó.
Aleshores, com els deia, per què és interessant la mediació des d'un punt de vista empresarial? Quin impacte té la mediació sobre la marxa d'una companyia? I a mi se m'ha ocorregut analitzar-ho des de tres vessants diferents, analitzat des de l'òptica empresarial. Hi ha una vessant clarament operativa, hi ha una vessant econòmica i hi ha una vessant social. Jo crec que la importància de la mediació és que pot donar resposta, pot ajudar a cobrir objectius, es miri la vessant que es miri. Si em deixen començar per la vessant operativa, que al final és la que des d'un punt de vista empresarial és més rellevant, encara que no ho sembli, la mediació presenta, jo diria, una sèrie d'avantatges respecte a el que, deixi'm dir-ho d'alguna manera, i si no dic les paraules correctes, doncs em disculparan perquè no sóc un tècnic a la matèria. La mediació presenta una sèrie d'avantatges sobre el que jo anomeno un procés judicial tradicional. En primer lloc, hi ha un avantatge que sembla òbvia, però els que l'hem utilitzat en base a l'experiència ho podem contrastar, que és un avantatge de temps. L'experiència ens diu que els processos de mediació permeten resoldre conflictes d'una manera molt més ràpida que els processos tradicionals. Deixin-me tornar a ficar el barret d'empresari i traslladar-los que en l'àmbit empresarial moltes vegades el temps ve associat a un estalvi de cost. És a dir, en la mesura que estalviem temps, hi ha una repercussió econòmica positiva per a la companyia. Des d'un punt de vista operatiu, hi ha un segon avantatge, que també sembla òbvia, que és la del cost. Normalment els processos de mediació són molt més econòmics que els processos judicials tradicionals. I si hi ha aquí algun representant d'algun bufet d'advocats, que no se m'enfadi, però les despeses en minutes d'advocats que acabem gastant les empreses amb els processos judicials tradicionals farien esfereir la majoria dels assistents a la jornada d'avui. I per últim, hi ha el que jo m'he atrevit a definir com l'avantatge del focus. Com els deia abans, la finalitat última de l'empresa és centrar-se en la seva activitat, en el desenvolupament econòmic, en generar llocs de treball, en vendre els seus productes, en dissenyar i invertir en nous desenvolupaments. Tot allò que distreu l'activitat dels directius, de la gent de les companyies, d'aquesta activitat principal, el que està fent és no contribuir a generar aquesta riquesa. I normalment els processos judicials són llargs, molt llargs, costosos, però sobretot el que provoquen és que et canvien el caràcter moltes vegades. Perquè dic que t'agrien el caràcter. I aquest caràcter agri fa que en general això ho acabis repercutint a tot el teu entorn i a tota la teva activitat. I en definitiva acaba repercutint en el que és el resultat de la pròpia companyia. No? I per mi una de les grans contribucions de la mediació és aquesta, que et permet focalitzar-te en el que és important, que és el desenvolupament de l'activitat de la teva companyia, en lloc de focalitzar els teus esforços i les teves energies en processos judicials molt llargs en el temps. En aquest aspecte em permetran una reflexió final d'aquest apartat, i és que estic convençut que si li preguntessin a qualsevol executiu de companyia o a qualsevol empresari al final d'un procés judicial tradicional, que li ha portat temps, mesos, en alguns casos anys, inclús si ha guanyat, si se li tornés a reproduir el mateix conflicte, tornaria a anar a la via judicial o intentaria apostar per la mediació, jo ficaria la mà al foc perquè una gran majoria optaria per anar a la via de la mediació i no tornaria a la via judicial tradicional. I aquí deixaria en aquest àmbit una reflexió sobre la qual, repeteixo, si després hi ha temps i volem aprofundir, estaré encantat de fer-ho. Des del punt de la vessant econòmica, aquesta és la més simple de totes. És evident que la mediació provoca, evidentment, un estalvi derivat del cost del propi procés. Com dèiem abans, és un procés molt menys costós que un procés judicial tradicional i també, com els apuntava abans, com a conseqüència del propi procés,
no estem derivant esforços ni recursos de la companyia, no només econòmics, sinó de temps i de cervell de la nostra gent en desenvolupar l'activitat de la companyia, sinó que l'estem, diguéssim, invertint en activitats no productives i que al final no aporten valor al negoci. Aquí, una altra reflexió que crec que és significativa i crec que tots els que estem aquí compartirem, perquè si estem aquí és perquè som uns ferms defensors de la mediació. Contràriament al que pensa i al que diu molta gent, la vertent econòmica o la raó econòmica no és el principal motiu per recórrer a la mediació. I ho repetiré, no és o no ha de ser-ho. Perquè si realment el que ens mou a anar a la mediació és única i exclusivament la motivació econòmica, flac favor li estem fent a la mediació. Per últim, deixi'm entrar en el que jo considero que és la vessant més important, que és la vessant social, la vertent social, perquè avui en dia moltes de les, un gran nombre de les companyies que han tingut èxit o que tenen èxit i que aquests últims anys han estat capaces de, diguéssim, portar la crisi d'una manera més digna que la resta, són aquelles companyies que estan construïdes, que estan constituïdes sobre una base d'uns sòlids valors. Valors com la honestedat, com la confiança, com la humilitat, com el compromís. Són empreses amb un fort compromís social. I aquí, en aquest punt, és on jo crec que la mediació aporta d'una manera significativa la seva contribució. Perquè la mediació, a través dels valors que potencia, contribueix a la vegada a fomentar aquests valors que us deia que per mi són essencials perquè una companyia funcioni bé. I perquè una companyia funcioni bé, no només a curt, sinó a mig i a llarg termini. En els últims anys, lamentablement, s'ha confós en l'àmbit empresarial el que era fer diners amb el que era fer empresa. D'acord? I els empresaris que realment han estat compromesos i amb valors han fet empresa. Els altres han optat per una altra línia, segurament han fet molts diners, però alguns d'ells ja no hi són, com a conseqüència d'aquesta forta crisi de valors sobre la qual es sustentaven els seus models de negoci. Aquests valors de la mediació són valors que, traslladats als nostres equips, a la nostra gent, fan que les nostres organitzacions funcionin d'una manera molt més eficient i amb molta més qualitat humana. Deixi'm que els expliqui una anècdota que m'explicava un soci japonès que teníem. Em va explicar que la seva, una gran corporació, de les més importants a nivell mundial, en una de les convencions mundials que va fer el president d'aquesta companyia amb pràcticament 1.000 dels alts executius, en una sessió, en una gran sala, va fer una pregunta oberta a tots els assistents i els va preguntar: escoltin, sabrien dir vostès quin és l'objectiu principal, l'objectiu número 1 de la nostra empresa? Doncs pràcticament tots els assistents menys un, m'explicava ell, que van dir: home, fer un gran benefici. I va quedar un japonès petitet allà a la tercera fila que no va apostar per aquesta opció i se'l van mirar tots amb una cara una mica estranya, no? Escolti'm, sisplau, faci el favor d'explicar-se, estem expectants, no? Vostè no ho veu com nosaltres, quina és la seva visió. I aquest senyor va dir: miri, l'objectiu final de la nostra empresa és tenir gent feliç, perquè la gent feliç és la garantia d'uns bons resultats econòmics a mig i llarg termini. Doncs jo crec que l'aportació de la mediació és contribuir a tenir gent amb valors, gent feliç a les nostres organitzacions, que ens garantitzin també que els resultats econòmics de les mateixes siguin positius. I a fe de que, d'acord amb la nostra experiència, això els hi puc contrastar que ha estat així. Per últim, i per tots aquells als quals encara no he lograt convèncer de les bondats de la mediació, deixi'm donar l'argument contrari, l'argument de la por. Quins són els costos de la no mediació? Doncs els costos de la no mediació he intentat explicar-los abans.
L'experiència ens demostra que és elevadíssim aquest cost i que, com apuntava abans, molts dels empresaris que han passat per processos d'aquest tipus, si poguessin tornar enrere i optar per quina via utilitzarien, apostarien clarament per la mediació. Acabo ja reforçant la idea que els deia abans sobre que considero que la principal aportació de la mediació és l'alt valor social de la mateixa i la contribució que aquest valor social té en les empreses d'avui en dia. I per últim, em permeto encoratjar vivament a tots els empresaris, a totes les empreses, la utilització de la mediació com a element de resolució de conflictes. Moltíssimes gràcies.